Parleu valenciana llengua, que és la llengua de més gràcia, més bonica, més florida, més rica, la més galana, la més dolça, la més nostra i, a més, és la més clara. Que en valencià nostres mares nos ensenyaren criança, i en valencià, quan la pena mos ofega i acobarda, demanem a nostra mare: ai, mare, vine i empara'm. Llengua la nostra de sigles, forjant glòria i alabança, la parlaven els abuelos, orgullosos de sa parla. Nostres pares la heretaren com un legat que se guarda, i posant-la en nostres llavis nos digueren: tinc-la i parla. Honrar la llengua materna és honrar a nostra pàtria, que la llengua és l'expressió del sentiment i de l'ànima, del que estudia, del que vol i del poble que treballa. I aquell que tinga vergonya de la llengua valenciana i s'amague quan la parle o sols la parle en sa casa o fa sa burla i se riga preferint-la per una altra, mereix quedar sense llengua. Sense llengua valenciana. Castelló, Alacant, València són germanes per la parla valenciana del seu poble, la parla de nostra raça. Parleu valencià, paisans, que és la llengua de més gràcia, més bonica, més florida, més rica, la més galana, la més dolça, la més nostra i, a més, és la més clara. Soc el poble que vos parla en respecte i en amor. Castelló, Alacant, València, feu l'estatut en unió, doneu-se les mans, aixina, en senyal de germanor, que unides serem molt fortes donant a Espanya més nom. La senyera mos empara, mos fa lliures i és més forts. Visca València, visca València, visca València!